Jo volia que Ainhoa, la nostra filla, pues, poguera tindre la seva infància així a Villalonga, en on les coses, perquè la meva experiència és diferent. Jo he viscut 20 anys a Gandia i el fet de vindre a viure a Villalonga pues, m'ha donat compte que així és un lloc on els xiquets pues, bueno, poden créixer d'una altra forma i poden formar-se perfectament molt bé així al poble. El col·legi el que més m'agradava és que te podia donar aquest cicle formatiu des de la infància fins a l'ESO, fins a 16 anys. I bé, vinguérem a lo que és la reunió de portes obertes que es fan, el pla formatiu que tenies va agradar, el fet de portar uniforme també m'agradava molt. Indispensable. Sí. Realment és un avantatge molt gran. Realment, una és el tema de l'uniforme i l'altra, bueno, també com el meu punt de vista és molt diferent perquè jo m'he criat així. Els meus records d'infància estan així al centre i per a mi també ha sigut molt important el que la meva filla pugui compartir les mestres que iniciaven la seva etapa amb mi i ara l'acaben amb ella. És algo també molt bonic i tinc molt bons records així. Que per què vam decidir portar els xiquets a aquest centre? Molt, molt, molt senzill, per tres motius, bàsicament, perquè ja era un referent en la comarca, hi havia gent que venia d'altres pobles perquè era un referent, el prestigi del centre s'havia escampat per tota la comarca. Dos, perquè hi ha un professorat renovellat, amb noves tècniques pedagògiques, amb molta espenta, amb moltes ganes de treballar. I tres, perquè aquest professorat, doncs, molts d'ells són amics, sou amics, i que molts de vosaltres sou família també, i perquè en realitat sou una comunitat. I per tant, vaig decidir que Marc i Pau Estruginer vingueren a aquest centre, com no podia ser d'una altra manera.